Hola a tothom, anem a treballar amb el LibreOffice base. He obert el LibreOffice, me'n vaig aquí a Arxiu, Nou, Base de dades. Vaig a crear una nova base de dades. Primer em demana si vull crear-ne una o vull fer-la a partir d'una base de dades ja existent. En aquest cas no, vull crear-ne una nova. Següent. Em demana si vull registrar-la. No cal que ens registrem, no s'ha de registrar les bases de dades, és una cosa per nosaltres. I finalitzem. Demanem el nom de la base de dades, doncs li direm, jo què sé, associació de veïns. Vinga. I ara ja tenim la base de dades creada. D'acord? Les bases de dades tenen 4 elements amb els que anirem treballant. Les taules, les consultes, els formularis i els informes. Ara no hi ha res de tot això. De moment volíem crear una base de dades i ja la tenim. D'acord? Fins la propera.